8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, som-hi! Esquerra 83, tanca 5, menys puta, menys 4, aguantar. Dreta 4. Què més? Per esquerra 6, menys, menys. Dreta 5, 10. Dreta 6, menys, menys. Esquerra 3, rodona, humida, tibà. Esquerra 6, curta. Per dreta 8, menys, menys, parat. Per esquerra 5, tanca 4, menys, aguantar. I frena. Dreta 54, tanca... dreta 5, tanca 4. I ho frena molt, dreta 3, rodona, no interior. 30. Esquerra 4, tanca 3, puta, un milió de 20. I frena tard, dreta 3, menys. Per esquerra 4, frena amb 20, esquerra 4, menys. I ho frena molt, dreta 3, menys, menys, parat. Per esquerra 3, menys, sobre pont. Dreta 3, puja 40. I esquerra, esquerra 2, paella, puja 30. Dreta 5, fora acaba amb dreta 4, menys no interior, 10. I esquerra 6, no interior, aguanta 10. Dreta 3, no interior, menys. Esquerra 6, puja final, frena. Gas. Per dreta 4, més puja, mica tard. Gas. Esquerra 5, menys. Per dreta 6, curta, gas. Fora 15. Frena poc, dreta 5, gas. Menys 40 vistos. Esquerra 53, puja, es tanca 3, llarga, no interior. Dreta 5, ràpida. Per 10, esquerra 8, tope i acaba i frena amb 15, dreta 63, tanca 4, menys parat. Per esquerra 3, no interior, gas. Dreta 6, fora, tanca 5, llarga, vomita, menys. Vomita, vomita. Dreta 4, menys, no interior, esquerra 69, llarga, es tanca, terra de camí, es tanca. I ojo, frena amb 20, baixa, dreta 6, menys, menys, per... Dreta 6, menys, menys, per... Esquerra 62... Tanca 4, possible ras, molt bruta. 40. Dreta 7, menys, contra. Esquerra, varilles, esquerra 8, tope ras, fe, contra. Gas. Dreta 6, puja amb 30. I a dalt, dreta 65, tanca 5, menys puta. I a dalt, rasant, contra. Esquerra 64, final, menys, menys. Gas. Per dreta 5, menys tint. I ojo, frena molt, varilles amb 30. Esquerra 4, tanca 2, menys puta, no interior, 30 vistos. Gas. Esquerra 75, final menys menys aguantar, contra. Dreta 4 menys, obre 5 llarga, contra. Varilles esquerra 5 menys menys, contra. Dreta 4 menys puta. Gas. Varilles esquerra 6 menys, gas. Per dreta 5 menys menys parat, gas. Contra. Esquerra 5 tanca 4 ras, 20 puja. Bona. Gas. Esquerra 8, 10 parat, i ojo frena molt molt. Dreta 52, tanca 4, puta. Gas. Parat, 10 baixa. Per dreta 5 menys, fora, parat, 10, dreta 4 es tanca, molt puta, gas! 20, parat, i ojo frena molt, esquerra 3 menys rodona, per dreta 4 menys, fora, parat, i dreta 4 menys, menys parat, esquerra 4, per dreta 7 baixa, 60 vistos, fins baix, i ojo frena molt, molt, parat, varilles, esquerra 43, torres, bruta, per dreta 7 menys, menys, aguantar, gas! Mica tard, esquerra 5 més, gas. Esquerra 8 menys menys, ojo frena amb 20, dreta 6 acaba amb rasant, i ojo frena molt molt, dreta 4, es tanca, parat, 40 vistos. Esquerra 7, menys menys. Sí, sí, sí. Esquerra, varilla, ojo frena molt, varilla, esquerra 4, tanca 3, esterra de fang, i dreta 84, tanca 7, rasant, menys quedar-se fora, i ojo frena molt amb 30, dreta 6 menys. Va. Per esquerra 8, ojo, frena molt, molt, en baixa, dreta 4, puta, contra. Esquerra 8, menys, menys. Gas. Per dreta 6, menys, per esquerra 7, menys, menys, parat, i ojo, frena molt, en 20, dreta 6, tanca 5, menys, menys. Gas. Per esquerra 73, tanca 6, menys, menys, parat, 20, dreta 3, menys, puta, per... Gas. Esquerra 6, menys. Per dreta 7, fora 80 vistos. I al fons, dreta 9 menys menys parat, acaba. Gas! En dreta 6 menys menys parat, contra esquerra 3 menys interior. Dreta 6, tope.
per esquerra 8, tope 30. Gas. Esquerra 8, tope en fe sobre rasant. I ojo, frena molt, molt, amb 60. Dreta 70, dreta 7, tanca 5, menys, menys parat, contra. Gas. Esquerra 3, menys, puta, sobre pont 10, trencadíssim. I varilles esquerra 55, tanca 4, acaba rasant. I tope, esquerra 8, tope llarga, acaba rasant. Gas. Contra estret, no interior, dreta 8, tope fora. I al fons, frena al fons. Gas. Dreta 6, menys puta, tanc, obre 7. Per esquerra 8, ràpida, minisot per dreta 9, fora i... Gas. 30, rasant amb dreta 8, ràpida, fora, no interior. Ojo, no interior. Gas. Dreta 8, ràpida, fe fora. I deixa amb 40, dreta 7, ràpida, en fe 80. I dreta 9, curta, ojo, frena molt, molt, amb 50. Gas. Dreta 6, contra, esquerra 7, menys, menys, i... Gas. Però ojo, frena molt, amb 40. Varilles esquerra 3, menys, bruta, tot per dins. Obre, tope 40. I esquerra 86, final, menys, menys, contra. Dreta 4, més, resentet 30. Esquerra 88. Gas. Final menys menys, per 36 més, 30, 37, fora, i ojo frena, acaba amb 35, tanca 4, puja 10. Oi què? Ara. Esquerra 69, molt llarga. Dreta 8, top a 40. I el mini poste. Gas. Dreta 8, final menys per... Esquerra 78, tanca 6, menys, i tanca 5, llarga. Molt bona. Gas. Dreta 5, més 80, vistos. Frena poc el cartell de llers, mica tard, dreta 7, ràpida. Gas. Per esquerra 9, tope 40, cessar dreta 8, menys, menys, fora 30. Gas. Dreta 6, ràpida, puja 50. Gas. Dreta 86, final, menys, menys. Rasant i esquerra 5, menys puta, estenca, acaba mica terra 20. I esquerra 6, menys no interior, frena abans, rasant, rasant i dreta 5, menys 20. Espera't, oi què? Esquerra 6, llarga. Què ha passat? Espera, on, dreta 5. Ui, ui. Joder, ja m'han liat. Va, va, va. Hòstia, és que m'han liat. Tenen sac dret a 63. Busca la casa. Si aquí hi ha una casa dibuixada, tinc. Amb dret a 86. Espera't a la casa, que estem arribant. No falta molt, no falta molt. Vale. Està per aquí. Varilla 63, final, menys, menys. Esquerra 4, sí. Menys. Per varilles dreta 86, final cessar. Gas. Per esquerra 8. Gas. Per dreta 7 acaba rasant i frena molt, molt parat amb 20, dreta 3, tanca 2. Dreta 3, tanca 2. Rodona paella, espectacle. Vale, ja hi som. Molt bé, eh? Esquerra 6, obre 7, llarga, lenta 20. Per esquerra 6, final menys menys. Gas. Dreta 5, fora 30. Gas. Dreta 7, top en fe i frena molt, molt, 50 abans baixa al fons. Esquerra 4, tanca 3, puta, 40. Dreta 5, menys, curta, i dreta 6, menys, menys, parat. Per esquerra 5, obre 6, 30. Esquerra 74, final, menys, menys, parat, humida. Gas. Per dreta 5, ojo, frena amb 50. Esquerra 5, menys, 10. Esquerra 4, menys, molt lenta, i ojo, frena amb 20. Dreta 5, menys, menys, parat. Gas. Dreta 5, menys, menys, parat. Contra varilles esquerra 5, tanca 4, interior a sac 20. Espera, espera, som aquí. Les varilles de temps aquí, vale, va. Sí. I ara ve un dreta 5, menys 20. Va. Esquerra 5, tanca 4, aguanta 10. Dreta 3, llarga, puta, 50. Dreta 7, menys, menys, espera. Curt. Vale. 37, menys, menys, curta, parat. Per esquerra 6, tanca 5, estret. I a la roca, 35, fora 20. I dreta 6, menys, menys, contra. Esquerra 54, final, menys, menys, parat. Per dreta 50, dreta 5, obre 6, fora 40. Dreta 8, tope. I ojo, frena molt, molt, amb 40, baixa, parat, esquerra 3, rodona, possible interior de sac,
Sortida final, varilles. Va, som aquí. Esquerra no para pin. Va. Tard, dreta, dreta 3, obre 4, rodona, no interior, 50 vistos. I ojo, frena molt, molt al fons. Esquerra 66, llarga, aguantar final, menys, menys. Per mica tard. Dreta 5, no interior, es tanca, 50 vistos. I el ojo frena molt al fons, varilles esquerra 5, tanca 4, menys interior a sac, ojo sortida. I esquerra 5, més llarga, frena en dreta 8, menys, menys, final parat i ojo frena al sot, esquerra 6, menys, obre 8, aguantar, i ojo frena molt, molt, amb 20, sot i dreta 3, tanca 2, rodona, 80 vistos. Molt bé. Interior a sac brut, i ojo frena molt, molt, parat, interior a sac, varilles esquerra 3, menys 40. I ojo frena tard, esquerra 4, tanca 3, puta 10. Esquerra 5, menys, menys, parat, contra. Dreta 4, menys, menys, acaba, sobre pont estret i trencat. Esquerra 3, per dreta 6, puja, tope, 50, i frena molt a dalt. Dreta 3, rodona, no interior, 20. Esquerra 9, curta, tope, 40. I frena poc, esquerra 6, menys, a tocar herbes i resant. Recta, recta, 40 vistos, frena poc al fons, dreta 7, interior fe 80, i frena esquerra 7, tanca 6, menys puta. Per dreta 8, final menys, menys tard. Sí. Esquerra 6, menys, interior, per dreta 7, interior a sac, contra. Esquerra 7, menys, per dreta 6, més, rapidíssima, sobre resant, ojo frena amb 40. Dreta 6, menys, interior a sac, 20. Dreta 7, menys, menys, possible, interior a sac, per esquerra 6, ràpida, 20. Resantet, dreta 9, tope 50. Gas! Dreta 9, tope 50. Gas! Esquerra 7, llarga, ràpida. Gas! Dreta 8, possible, tope, no interior, esquerra 9. Per dreta 8, final menys menys, gas. Esquerra 8, final menys menys, parat, contra, dreta 3, interior a sac, bruta 40. Esquerra, frena esquerra 4, menys puta, 50 vistos, i a l'arbre, dreta 6, contra, esquerra 7, menys menys, fora 20, i cessar, esquerra 4, menys parat, per dreta 3, més, no interior, contra, esquerra 8, tope puja, per a dalt, l'esquerra 83, tanca 7, ràpida i resentet amb 40. Gas. Dreta 7, menys, menys, interior a sac, i ojo frena molt, 40, no interior, esquerra 5, menys, puta, no interior. 30, gas. 36, més, interior a sac, i no sortir, al final acaba amb resant. I resant, ojo frena molt, esquerra 9, menys, menys, 20. Bé. 34, menys no interior, contra. On és aquesta? No ho sé. Jo te les vaig vomitant totes. Va, tio. Esquerra 4, menys. O sigui, aquesta. 20. Aquí. No. 34, no interior, contra. Esquerra 4, més. Sí. Va. 20. Resant, dreta 6. Va. 73, tanca 5, menys, menys, parar, contra. Digue'm. Dreta 3, no interior, contra. No. Aquí hi ha un no interior, una esquerra ràpida, no interior. Interior a sac tinc aquí jo. Ja anem a la casa. La casa, la casa, la casa. La casa, sí. Dreta 7, menys, menys, acaba. Dreta 6, llarga, ràpida, 80. Esquerra 88, tanca 7, ràpida, 150 vistos. Vale, espera. I al fons, dreta 8, possible tope 100. I frena poc, dreta 7, ràpida, 100. Dreta 8, tope i frena molt, molt, amb 70, esquerra 6, tanca 5, menys puta, 150 fins dalt. Què hi ha dalt? Esquerra 4, tanca 3, menys puja. Pot ser aquesta? Sí, sí, sí. No, no, sí, 30. Vas bé. Vale, vale. Dreta 8, tope 100. I a dalt, dreta 5, obre 7, llarga 30. Dreta 5, obre 7, llarga. Sí, 30. Resentet, esquerra 9, menys, menys. I, ojo, frena, 40, dreta 5, tanca 4, menys 50. Dreta 7, llarga, tope I. Dreta 8, final, menys, menys.
Gràcies. Per esquerra 53, tanca 4, menys interior possible, bruta 40. Això és final. Toma, llavors, que ens hem marcat! Doncs estava cantant aquí i ja estàvem aquí. Mare de Déu, quina locura de tramo, tio. Però que guapo, eh? Uah, que locura. Jo m'he sentit pilot ara. Jo m'he sentit un desgraciat. No, home, no. M'has fet molt Mare bé, tio. Mare de Déu, tio. Amb l'experiència que tens, m'has fet de lujo, tio.